Òbviament, en una tarda no es pot arreglar tot el tema d'innovació a l'ICS ni al sistema sanitari, però algun dels temes més importants per nosaltres sí que els podríem almenys enunciar. Jo a la Montse li volia preguntar el següent. Ella ha dit, no? Tenim aquesta barrera, sospitem que hi ha una barrera perquè es generen poques empreses noves de base biotecnològica o de medical devices als hospitals. I jo penso que l'Hospital del RICS pues, teníem una idea positiva. Algunes hem generat, potser no sé si totes les que hem generat les tenen recollides, suposo que sempre hi ha alguna que s'escapa, i algunes potser també són d'abans. No? Però en tot cas, la pregunta és, quina és la barrera? I la segona, que jo t'apuntaria perquè és el que està ara amb l'entorn, és el tema de fer no una proliferació d'imitacions del PCB, de parcs científics de Barcelona, però si en els entorns sanitaris adoptem la fórmula potser legal de parc científic, això ens ajudaria o no a crear l'entorn que favoreix d'una forma transparent i àgil la generació d'aquesta empresa. O sigui, t'estem fent la pregunta i una mica t'apunto. Seria aquesta la solució? A veure, parlar de barrera és difícil i és un cercle que en aquest cas no virtuós, sinó més aviat diria viciós, de diversos elements que retroalimenten i fan doncs, que això sigui complicat. I m'agradarà també sentir l'opinió dels companys a la taula, especialment d'en Joan Vigorra, que s'hi troba cada dia. No? Veure, per un costat doncs, hi ha barreres estructurals clàssiques en el tema de regulatori, el tema que fa doncs, difícil la participació de personal que està vinculat a administracions públiques o sistema públic, la seva participació en empreses de nova creació, incompatibilitats, tant a l'hora de participació en el que és l'accionariat com amb el sol fet de dedicar-se a activitats lucratives com pot ser la creació d'una empresa. No? Això s'ha passat en esmenes a d'altres lleis en el que són entorns més universitaris i fins i tot centres de recerca, però en l'entorn hospitalari, segur que ho saben molt millor els meus companys de taula, doncs aquí encara hi ha forces deures per fer. No? També val a dir doncs, que són pocs, malauradament, els hospitals que s'han posat a fer deures. El Lluís ens ho ha explicat en el cas del Parc Taulí, que tenen el seu propi reglament d'innovació, el Clínic n'és un altre, o el mateix Sant Joan de Déu, doncs, que també està treballant en aquesta direcció, però que hi ha molt camí a recórrer. I precisament aquesta manca d'un entorn clar, on se sàpiga què s'ha de fer des del començament, on hi hagi aquest talent de la institució que deia el Joan Vigorra, no? que et dona precisament les regles del joc clara i on hi ha unes obligacions i uns deures i uns drets en tot el que és el procés de creació d'empresa faci que sigui a vegades una tasca insigne, no? Tot aquest procés de i com que tots tenim molta feina i doncs, arriba a ser quasi bé doncs, la missió per defecte, no? I realment doncs, són esforços titànics. No? Si això ho juntem doncs, amb una manca del concepte d'innovació, moltes vegades en el que és l'entorn de formació dels metges, no? Doncs, que realment no està ni en els tracks formatius habituals dels metges i dels biòlegs, vull dir això en les carreres científiques, però clarament en l'entorn dels metges, i la manca de penetració d'això doncs, des de el que és quan s'estudia medicina o en els àmbits posteriors doncs, fa doncs, que existeixi una manca de tradició i d'històric en tot el voltant del tema de creació d'empreses en l'entorn hospitalari. No? Tu em comentes el tema de parcs científics, que és un debat que podríem fer. A veure, jo crec que no ens podem permetre que cada petit hospital o cada hospital tingui el seu parc científic, com s'ha dit també abans, que cada hospital tingui, o cada centre de recerca, ho ha dit el Josep Planell abans, la seva unitat de transferència, perquè aquí això és una llei de l'embut, no? Els diners que poses en recerca, la qualitat i la massa crítica de la teva recerca, el nombre de patents que s'acaben creant i les empreses que surten al mercat. Si estem parlant de centres petits, això no justifica tindre una unitat. També parlant en plata, no hi ha el pressupost suficient que es generi dels projectes o de la mateixa institució per tenir personal format que sàpiga fer d'això, i és molt més eficient crear xarxes de coneixement amb diferents hospitals, centres de recerques, unitats centralitzades que sàpiguen
valoritzar la recerca que donin servei a les diferents entitats. Parlo d'unitats de suport i alhora puc parlar d'espais de demostració, com podria ser un parc científic, on tens serveis com aquest de valor afegit de suport a transferència, però alhora espais on es pugui fer aquesta demostració. No? Jo crec que entorn de parc o entorns d'espais físics on això pugui passar han de respondre realment a un model molt determinat de l'hospital o del centre de recerca, com l'exemple que ha posat el Lluís, no? Crear un espai al voltant amb un hospital que ja és innovador, amb un teixit industrial que hi ha al voltant i amb un model de negoci molt enfocat realment a fer demostracions o proves de concepte en uns àmbits determinats. Tampoc crec que sigui lògic aquest boom de creació de parcs científics adreçats a un mateix entorn de demanda, amb un mateix model de negoci molt intensiu en serveis i molt costosos de mantenir, doncs que un país com el nostre o un sistema com el nostre no s'ho pot permetre. No? Per tant, sí entorns, sí serveis de transferència, sí espais de demostració, però sempre amb una racional, no sempre físicament allà mateix, sinó amb concepte de xarxa i d'eficiència. Gràcies. Joan, per al·lusions? Potser ens podes explicar una mica. El Marc ho ha explicat molt bé. No, realment costa molt fer néixer l'empresa per les raons que ell ja ha esmentat. Primer que la llei d'incompatibilitats, el metge doncs, té unes incompatibilitats amb el que és la seva participació a l'empresa, pot tenir una petita part de les accions, però no pot estar al Consell d'Administració, no pot treballar en teoria en aquella empresa. Després, les institucions hospitalàries, contrari que les universitats, tenen molt difícil formar part de l'accionariat. Penseu que es necessita un acord de govern, no? Perquè som institucions públiques, i això vol dir un tràmit molt llarg i, a més, sempre amb la garantia de que no generarà deute, i una empresa petita, pues, per definició, generarà deute, si no, no es desenvoluparà, o sigui, és realment una carrera d'obstacles. Llavors, bueno, si busquem fórmules imaginatives, doncs normalment en el nostre cas les empreses les han format els investigadors, amb el que es diu Friends, Fools and Family, o sigui, ho munten pel seu compte, respectant la llei d'incompatibilitats, i s'ha de buscar la manera de que la tecnologia, que la propietat industrial és de la institució, doncs fer un acord una llicència d'explotació d'aquesta tecnologia que s'ha de negociar, implica molta feina d'advocats perquè una patent i els recursos que pot generar una patent doncs és un bé públic perquè s'ha fet en una institució pública. Doncs, és realment complex, ens en anem sortint, ja tenim algunes experiències, però no és gens àgil. I llavors un cop l'empresa ha nascut, que ja déu-n'hi-do la feina que hi ha, és posar-la a competir, perquè crear empreses és fàcil. El que és difícil és que competeix en un mercat que és extremadament competitiu, perquè hi ha molta gent fent coses arreu del món i les fan molt de pressa, no? I això vol dir pots posar un equip professional que costa diners, Biocat ajuda, no? Perquè, com ha dit la Montse, clar, si tu vols anar a rondes, presentar-te davant de Business Angels o anar a parlar amb el capital risc, no pots tenir un director general que sigui un becari, m'entens? O un director financer que estigui fent cinquè d'econòmiques, ningú et posarà diners. No, necessites un equip professional. O sigui, és un camí bueno, que estem aprenent i que jo crec que si la voluntat política existeix, que m'imagino que sí pel bé de tots, no? I a més de les paraules hi ha la voluntat de canviar les coses, pues a mig termini serà més fàcil, però ara costa molt. Però ens en sortim, no amb la velocitat que voldríem. Perquè, de fet, les universitats sí que han fet una legislació, no? En la qual, perquè jo penso que la legislació que tenim en contra de la participació dels personals sanitaris va anar contra una mala pràctica, que era crear empreses assistencials per donar serveis al propi hospital on estava empleada la persona. I això era un cercle que deia, espera, que per la mañana no te veo, que per la tarde sí. Això era un clàssic, no? I llavors es van crear una sèrie de barreres. Clar, aquestes barreres ara ens poden ser la barrera, però clar, si es creen empreses en què posem un marc regulatori que
però no serà per donar serveis, sinó per fer innovació. Si acotem, com fem a les fundacions, que acotem clarament les finalitats, les fundacions de l'Institut de Recerca, són de recerca i una mica docència, però no poden fer serveis sanitaris. Ara, l'Institut Germà Estrés i Pujol no pot visitar malalts. Pues igual a les empreses que no podran vendre serveis al propi servei que l'ha creat. No sé si podrien fer, això tindrien potser que buscar un... Però això seria que ser un acord a nivell relativament alt, suposo. Sí, crec que és un tema que mereix un debat en profunditat a nivell alt, no? Perquè ens hi juguem molt tots plegats. Sí. Vale, vale. Bueno, aquest ha estat important. La Montse ens ha dit, home, no tants parques, però allò millor algun dels parques que tenim tindrà que crear espais o tindrà que jugar més en xarxa, perquè si no algunes de les possibilitats que obren hospitals pues no es podrien realitzar. No? Fa temps que parlem, jo que no sóc un protagonista, però sóc un assistent habitual als foros de gestió de recerca, de fer una gran agència catalana de transferència de tecnologia, etc. tal. Però el que jo veig és que encara, en definitiva, l'expertí està bastant concentrat en alguns llocs, que afortunadament el tenim, i tots acabem el mateix, però que se'l passa per segura i tenen tot el que ha creat, però com ho tenim això? I no podíem, alguns de les millors agències internacionals que també són molt importants o que ens podien ajudar, com està això? Perquè això s'haurà debatut a nivell alt, no? Però Joan, al nostre nivell, quantes hores li hem dedicat a això? Hi ha hagut intents seriosos, inclús amb consultories i amb estudis molt ben fets, mirant viabilitat i procediments. De moment no ens n'hem sortit, però ara estem en un intent molt seriós. No? Estem en un intent biocat. Seriós. Faré com el Lluís, que encara no podem dir perquè, a veure, clarament és una mancança del sistema, tindre una entitat centralitzada sectorial o no sectorial, però amb gent que sàpiga del sector a dins i gent que sàpiga d'altres sectors afins per fomentar també innovacions creuades en àmbits com pot ser la nanotecnologia, etc. i que doni suport a les OTRIs a peu de carrer que hi han de ser i que han de donar aquest suport primari al que són els grups de recerca, això és una necessitat del sistema. No? Sembla ser també, pel que sabem, no? Doncs que des d'Acció es vol potenciar la creació d'una entitat centralitzada per valoritzar la recerca aquesta en sentit més ampli, no sectorial, i bueno, estem intentant doncs, unificar esforços de manera que això sigui una realitat i que sumi amb les altres iniciatives més fraccionades que a data d'avui existeixen en aquest espai, no?, de la cadena de valor, però que fa falta una aposta seriosa, única, perquè com a país tampoc tenim tanta massa crítica, i de professionals que ho sàpiguen fer, perquè és que no hi ha gaire gent que ho sàpiga fer això, que entengui del mercat, que entengui on està el potencial amb el que s'està investigant, i per tant doncs, s'ha de treure gent de fora, hem de formar gent d'aquí, no és un tema immediat. No? Llavors com a Biocat, que treballem a nivell més operatiu, però també a nivell estratègic, incubant projectes que creiem que són necessaris, aquest és un que tenim bastant conceptualitzat i que estem intentant mirar quina és la feasibility, no? Diguéssim, amb altres actors del sistema. Això és crític, no? Perquè jo penso que els que hagin aquí escrit una patent han vist que al final la gent que disposes, al final quasi estàs dictant-li tu el redactat i torna. És una cosa que no és gaire àgil. Suposo que tothom, és difícil a totes parts. Jo tenia un altre punt a preguntar amb el Lluís. Si no recordo malament, el tracte, el reglament a la UAB amb el tema de patents és un terç, un terç, un terç, a les regalies. Tens una patent, les regalies són un terç per a la universitat, que és la institució, un terç pel departament, un terç pel recercador o els grups de recerca. Vosaltres, aquest penso, m'havien dit que era també el model al CSIC. Vosaltres haveu sigut això, una variant, o com ho heu solucionat? No, nosaltres hem agafat el model de terços també. El model de terços, un terç és l'investigador, però no diner pels investigadors per investigar, diner butxaca. No, diner no, sí. Butxaca. Sí. És, honoraris. A la base impositiva i sí. Honoraris. I després un terç per la institució perquè pugui promocionar tot el que és el tema de la innovació i després l'altre terç per la institució. Això és el que nosaltres hem fet, és el que hem proposat en els diferents investigadors i, bueno, i la majoria doncs, ho ha acceptat i està bé. Si és millor això, 50-25 i 25 o 50-50, o 50 per repartir segons
és complicat. Jo crec que això hauria de ser una... Això hauria de ser una posició política que tothom entén que arribés així i que aleshores pogués promocionar el que és la creació d'empreses amb tot això. La llei d'incompatibilitat és una tortura, perquè jo he estat tardes senceres amb un spin-off que estem a punt de crear també ara per un tema d'un projecte personal que no hem mencionat aquí, i aleshores amb els advocats és un tema complicadíssim, no? El tema tot aquest, no? I els investigadors, nosaltres, o sigui, jo em considero més investigador que no pas una persona que entén d'això, no? És difícil, llenguatge difícil d'entendre, tens la intenció de que subiace alguna cosa que tu vols fer que perquè en el passat ha vingut per aquí i aleshores tu el que estàs fent és crear riquesa. És molt diferent el concepte, és a dir, els investigadors que volen fer un spin-off van a crear riquesa per al país i per la institució i no van a fer, i potser volen seguir fent la seva feina, que és la gran diferència, potser volen seguir operant, volen seguir visitant i volen fer una altra cosa, i ells òbviament no han de ser ni el gerent ni el... i segurament són spin-offs d'innovació, no de comercialitzar, sinó són spin-offs que després transferiran per seguir innovant. I això jo crec que és una riquesa molt important. Nosaltres hem fet aquest model. Joan, el Clínic, d'alguna forma, per tal Lluís una mica territori UAB i els tres tercios, el Clínic és més UB, també tenia els tres tercios? O? A veure, la UB no té els terços, té 50, 25, 25. Mm. I nosaltres a través de l'IVA... 50 l'investigador. 50 l'investigador. És un estímul molt fort i tot i així no tenim una pila d'empreses, imagina't. No? L'IVA, si m'equivoco em corregeixes, l'UB és 50, 25, 25. Tens raó. Llavors, al Clínic, que és l'hospital, no tenim encara aquesta política, llavors ho vam fer a través del GIVAP, era més fàcil, perquè amb un acord de Junta de Govern hi havia prou, i per Junta de Govern hi ha 40, 30, 30. 40 l'investigador, 30 el departament i 30 la institució. Ara, amb l'UB, que estem molt a prop, o sigui, perquè aquesta és una altra, no? Vull dir, acostar les universitats i els hospitals de veritat, no que posin els logos i que facin actes conjunts, sinó acostar-los de veritat. No? I ara jo crec que estem fent progressos molt importants i volem estandarditzar-ho, i segurament anirem a terços, o bé estem estudiant models internacionals i un que ens agrada molt és segons la quantitat. És dir, si la quantitat de què estem parlant són 100.000 euros, doncs igual té que ser 70-15-15. I si són 2 milions d'euros, potser té que ser 20-40-40. I les universitats que tenen més experiència, les institucions fora d'Espanya, han arribat a una fórmula que s'ajusta en funció de la quantitat, que jo crec que seria la més adient. Perquè jo he sentit a dir, també, per posar una referència, no? A la indústria farmacèutica, no sé si tot és el mateix, però hi ha que és 0-100, vull dir, l'investigador no rep res i la indústria el 100%. I perquè diu, bueno, és que jo ja l'he contractat per investigar, per tant, però també hi ha que dir, bueno, així les va. Aquest tema sí. El conec bé. Te provoco a veure què dius. Un país que per llei un treballador que inventa el cobre és Alemanya. I em sembla que no és un mal exemple. Per què? Per cobre. Aquí no, Per llei, O sigui, no decideix l'empresa, sinó que la legislació la mana, diu, si tu inventes, cobres. I és un exemple molt potent d'innovació. Ja estan sortint de la crisi, no? Molt bé, bueno, jo aquestes les preguntes que tenia, ja sé que les he acaparat una mica, però era per focalitzar alguns punts. Obrim un torn obert, teniu els ponents aquí a la vostra disposició. Penso que ja he vist una mà, jo faré de moderador ara. A l'Emilia Pola d'Aidivell. A veure, recollint una mica la teva pregunta, si l'any passat, la idea és aquesta, no? L'any passat, aprofitant el debat sobre carrera científica, doncs vam portar algunes propostes al pla de gestió de l'ICS. Doncs jo penso que aquest any fem el mateix compromís. Avui és dia 0 o dia 1 i durant els pròxims setmanes doncs, ens ajuntem
i fem una proposta i potser ens tornem a demanar una mica d'ajut per fer una cosa que sigui coherent i que ens ajudi també a fer-la una mica única, potser, jo diria, probablement sense, no penso que faci falta tindre especificitats locals, però bueno, es pot decidir.